Novena jornada del campionat de Lliga per al Nord Hispana Pobla de Vallbona de tenis taula. Esta setmana visitava el pavelló d'esports el Pobla de Farnals, un rival directe en la classificació. De la victòria depenia continuar en la zona alta de la Lliga o que els equips de la zona mitjana del campionat, com el Pobla de Farnals, es quedaren per davant fent que els poblans pegaren un pas enrere. Conscients de la importància del partit, tant Àlex, Aitor com Juanvi anaren a per totes des del principi de la partida. Els tres jugadors locals estigueren a un molt bon nivell i passaren per damunt dels de la Pobla de Farnals en tot moment, no donant cap opció als seus rivals. Menys un set concedit per Aitor, tant Àlex com Juanvi guanyaren els dos que disputaren, aconseguint un resultat final contundent de 5-1. Amb esta victòria, els de la Pobla se situen en tercera posició amb 6 victòries i 3 derrotes, sumant 12 punts. Tercers a la classificació i molt a prop dels dos primers equips, el Santísimo Pro i el Tomatosals, que encapçalen la Lliga amb 14 punts. La desena jornada del campionat es disputarà l'11 de gener amb un enfrontament entre els dos equips del club, dos conjunts que enguany han quedat enquadrats en el mateix grup de la Lliga Primera Autonòmica.